I com us dèiem, aquesta setmana ha començat el curs d'estiu de flauta travessera i avui estem aquí al Centre Cultural La Gorga perquè està a punt de començar el concert que oferiran els professors d'aquest curs i justament estic ben acompanyada aquí amb en Vicenç Prats i també amb l'Elisabet Frank. Benvinguts. Com està anant aquest curs? Bona tarda. Bona tarda. Molt bé, està anant molt bé. Els alumnes estan contents, treballen molt, van a la platja, restaurants i així, o sigui, s'ho passen bé, però treballem molt perquè estem aquí 8 hores al dia i els hi demanem coses que no estan acostumats a fer i aprenen molt. Expliqueu una miqueta en què han consistit aquestes classes, en el teu cas, una miqueta què has fet en aquest curs. Doncs ho hem pactat una miqueta abans amb el Vicenç i llavors el que fem són 4 hores al matí i 4 a la tarda, ens hem dividit els grups, que ens els anem canviant cada dia, i al matí el que els hi fem és almenys un parell d'hores de tècnica, que al final és el bàsic. Per tocar aquest instrument o qualsevol instrument s'ha de tenir un bon fonament a nivell tècnic, de so, de respiració, i ens hi hem trobat que molts dels alumnes encara necessiten una mica de guia en aquest sentit. I als matins fem això i després ho combinem amb classes individuals en què els alumnes ens presenten el repertori que volen treballar amb nosaltres i tot això combinat amb la gran sort que tenim una pianista amb nosaltres que també ens acompanyarà avui a nosaltres en aquest concert, que permet que ells puguin rodar aquest repertori davant dels seus companys i sobretot davant nostre. No sé si us heu trobat alguns alumnes que venien amb dubtes o amb pors o amb incerteses. Tots venen amb molta por, sempre estan allà, però no, després els hi passa, això dura els 10 primers minuts i després ja hi ha confiança i els fem riure. Però sempre al principi, són joves, els alumnes. En tenim de grans, tenim sèniors, perquè hem volgut fer un curs adaptat a tots els nivells, però hi ha nenes de 13 anys, 14 anys, de 18, de 20 no sé què, i anem fins a 72, fins a 72 anys. I expliqueu una miqueta què us sembla aquest tipus de curs de classes intensives. És una cosa que es fa molt, en qüestions de música clàssica, es fa molt als estius, perquè la gent no perdi el contacte amb l'instrument, es fan curs d'estiu que solen durar una setmana, i la gent sempre fa 1 o 2, així. I així veus altres professors que canvien del professor que tens habitualment. I això sempre és enriquidor. I s'ho passen molt bé, tu. Perquè estan junts, gent que no es coneix, de tota Espanya, de regions diferents, hi ha gent de l'estranger i fan amics, i és molt interessant per ells. I per vosaltres què suposa aquesta experiència? Doncs és intensa, perquè com a professors crec que et notes amb la responsabilitat que volem que els alumnes marxin contents i que tinguin la sensació que ha valgut la pena de fer aquest curs. I si ho sumem, que és la primera edició, que és com sempre en una primera edició, hi ha coses inesperades o coses que no funcionen, que no s'havien previst i tot, i tenir la rapidesa aquesta, el cap fred de dir com solucionem això, cap on anem, com fem això, i evidentment és intens, és cansat, perquè el que deia el Vicenç, són moltes hores de classe, però quan veus l'alumne al final de la classe que somriu i que ha entès el que li volies dir, crec que per un professor és la millor recompensa que podem tenir. Per la gent que ens està escoltant, si us podríeu presentar una miqueta, dir qui sou, perquè vosaltres normalment no esteu per aquí, una miqueta per la gent que us està escoltant, que sàpiga qui sou. Jo em dic Vicenç Prats, soc nadiu de Palamós i visc a París des de fa 45 anys. I vaig anar a estudiar la flauta i m'hi vaig quedar perquè vaig entrar a l'Orquestra de París i també soc professor a l'Escola Superior de Música de Catalunya, o sigui que cada mes vinc 2 vegades, no he perdut el contacte, tinc el contacte amb Catalunya i això. Ets solista a l'Orquestra de París, com és aquesta experiència? És més que una experiència, és el meu treball, és la meva feina. No, és la feina dels músics, fem això. Estem en una orquestra i tenim un sou per tocar en una orquestra. És una plaça difícil d'accés perquè n'hi ha poques i som molts músics, doncs vaig tenir la sort fa 40... No, ara ja tenia 31, ja fa bastants anys, de 30 anys, que vaig entrar i encara estic allà i ara aviat em retiraré i podré fer coses que tinc ganes de fer, com per exemple continuar el curs i anar-lo fent gros o enriquint-lo amb noves idees, noves proposicions. Per això volia dir
Elisabet, em permets, volia homenatjar en els que ens han ajudat i els que han fet possible que tot això sigui possible, com es diu, la concebida frase, Joventuts Musicals, amb l'Enric Marçal, en Joan Castanys, en Martí Camós, els altres no me'n recordo com es diuen, i l'Ajuntament. L'Ajuntament ens ha donat donat accés als locals, les secretàries, la Rosa Ribot, la Sandra Mateu, i la regidora de Cultura i la Núria Puig. O sigui, tots ells ja s'han posat a treballar i ens han permès fer-ho, i vull dir, el poble s'ha volcat, i això és molt bo i és raro amb aquest tipus de coses. Per tant, la idea, com comentaves, i la il·lusió que té és que l'any que ve tornar aquí a l'estiu? Sí, podem, sí, els hi va bé i d'allò, però de moment aquest any hem omplert, volíem tenir 20 alumnes i n'hem tingut, penso que n'hi ha 22 o 23, o sigui, està bé, i els estan contents. I Elisabet, en el teu cas, estàs més a prop, no estàs tan lluny. Estic més a la vora, jo soc de Sant Cugat, però com m'agradaria dir, palamosina com a segona residència, perquè des de ben petita, doncs, que sempre estiuejo aquí, he passat èpoques molt llargues, sempre que m'he hagut de preparar per concursos i proves importants. És un lloc que jo crec molt amb energies, i Palamós trobo que té una energia molt especial, que fa que et vingui de gust estar aquí, es treballa millor, i sempre que m'han arribat bones notícies, casualment sempre has estat a Palamós. Per tant, fa especial il·lusió fer aquest concert també al costat del Vicenç, perquè jo fa anys vaig començar a anar als seus cursos, i que ell em fes aquesta proposta doncs me'n fa especial il·lusió, i és un honor, evidentment, tocar al costat d'ell. I això. Doncs parlem d'aquest concert que d'aquí pocs minutets estarà aquí, no? Estareu aquí dalt de l'escenari. Una miqueta què heu preparat? Preparat, doncs, unes peces musicals. Ara no me les facis dir perquè no me'n recordo. Sí, bueno, hi ha coses de dues flautes i piano, perquè, clar, això les hem preparat tot i donant les classes. O sigui, fem 8 hores de classes al dia i hem trobat un foradet de mitja hora per aquí, un foradet per allà, per preparar-les. Sempre és una mica uns Jocs Olímpics, aquests cursos, perquè has de fer concerts i a més has d'ensenyar i tot això. Però bueno, no, hi haurà coses típiques del repertori de dues flautes i piano. Compositors que no són coneguts, a part Joan Sebastià Bach, però tots els altres no són coneguts, com Colau, Doppler. Bueno, fora sí, hi ha alguns arranjaments, música d'estiu, música estiuenca, o sigui, fàcil de sentir, saps? Un concert obert al públic, però també sobretot per als alumnes, que també puguin veure-us a vosaltres aquí actuar avui. Evidentment, per ells és també un al·licient, perquè reben la classe, els hi podem explicar consells, però quan estàs fent un concert davant d'ells, ells ho veuen, tot el que els he estat explicant a classe, veuen com ho apliques, el tema de la respiració, el tema de la tècnica, on els estàs a sobre. Clar, també per nosaltres és una responsabilitat, perquè no ho podem fer malament ara davant dels alumnes, després que expliquis una cosa i després no ho facis. Però crec que per ells també és especial, estan esperant amb moltes ganes, nosaltres també, així que ara sortim a donar-ho tot. Sí, això, a darlo todo y veremos el partido, pues sea lo que sea. El míster nos ha dicho, tenemos las instrucciones, ahora pues a darlo todo y el partido, pensando ya en el próximo partido, pero ahora pues... Quin és el pròxim? El pròxim partit, bueno, jo... L'agenda apretada, l'agenda apretada. Bueno, jo el proper partit el jugaré a París ja dintre de la temporada de l'orquestra, amb en Klaus Makela i no sé què toquem, no me'n recordo, però coses molt difícils. Doncs tocarà assajar, en el teu cas, on tindràs aquest pròxim partit? Jo estaré al banquillo els pròxims mesos per un motiu molt obvi. Un motiu d'alegria, en aquest cas. I també que fa aquest concert sigui encara més especial perquè serà la meva retirada temporal dels escenaris per iniciar aquesta nova vida de ser mare, i no podia ser de la millor manera ni podia ser millor acompanyada. Doncs molta sort als dos i molts èxits avui, sobretot en aquest concert. Moltes gràcies. A tu, moltes gràcies.